Holy's Church, de Lili i Mario Holsteiner, 64 temps, 4 parets. Té un tac i un restart. Començarem anant enrere amb el peu dret, un pas llarg enrere, slide amb l'esquerra, stomp, temps. I endavant amb el dret, un shuffle, pas, ajunto, pas, temps. Enrere, pas llarg amb l'esquerra, pas, slide, stomp, temps. I endavant amb l'esquerra, pas, ajunto, pas, temps. Whip cap a la dreta, pas, per darrere, pas, creuem per davant i un rock de costat, rock, step, girem un quart de volta, temps. I ara mateix cap a l'esquerra, però farem mitja volta, farem pas a l'esquerra, per darrere, pas, creuem per davant, un rock de costat, rock, step, mitja volta, temps. Amb el dret farem un rocking chair, rock endavant, tornem el pes, rock enrere, tornem el pes. Cap endavant amb el dret, pas, lock, pas, un temps. Un rumba box, pas a l'esquerra, ajuntem, pas enrere, un temps. Pas a la dreta, ajuntem, dret endavant, un temps. Amb el peu esquerre, taló davant, punta, costat, hook, pas llarg, slide, stomp, temps. I amb el dret, taló davant, punta, punta al costat, hook, pas llarg, slide, stomp, temps. En aquesta paret, començant amb el peu dret enrere, pas, slide, stomp, temps, pas, ajunto, pas, temps. Pas, slide, stomp, temps, pas, ajunto, pas. Dreta, un, dos, tres, creuem, rock de costat, un quart, temps. Esquerra, dos, tres, creuem, rock de costat, mitja volta, temps. Rock, step, pas, lock, pas, temps, rumba, box, enrere, temps, rumba, box, endavant, temps, taló, punta, costat, hook, pas, slide, stomp, temps, taló, punta, costat, hook, pas, slide, stomp, temps. Amb els counts, 1, 2, 3, temps 4, 5, 6, 7, temps 8. 1, 2, 3, temps 4, 5, 6, 7, temps 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, temps 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, temps 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, temps 8. 1, 2, 3, temps 4, 5, 6, 7, temps 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, temps 8. A la tercera paret, quan estem en aquesta banda i fem el rumba box, 1, 2, 3, temps, 1, 2, 3, temps, afegim 4 counts, stomp esquerra, hot, stomp dret, hot, i continuem el ball, taló, punta costat, esquerra, taló, punta costat i dreta, i continuem el ball. A la cinquena paret, començant a la banda de davant, farem 32 temps, i tornarem a començar el ball. Farem pas, slide, stomp, pas, ajunto, pas, temps, pas, slide, stomp, pas, ajunto, pas, dreta, un, dos, tres, creuem, rock, step, un quart, esquerra, dos, tres, creuem, rock, step, mitja volta, aquí tornarem a començar el ball anant enrere. Holy's Church. Feels like the Holy Ghost running through you when I play the highway.
gets my cold, cold heart burning hotter than a real.